So, good morning, dear. Molt bon dia, estimats senyors i senyores, autoritats, director general, estimat alcalde, estimats alcaldes, Sir Anthony, molt bon dia. M'agradaria començar pronunciant-me sobre els aconteixements que hem conegut, les terribles notícies que vam rebre ahir de Manchester. De fet, hem estat discutint si havíem de celebrar aquest acte o no, i finalment hem decidit que sí, que havíem de tirar endavant i celebrar aquest acte, tal com van fer els nostres antepassats a Barcelona, a Londres, fa 80 anys. Ens hem de mantenir tranquils i seguir endavant malgrat aquests terribles actes. No obstant això, el representant del govern català no participarà en aquest acte. Per respecte, m'agradaria començar, doncs, demanant-los un minut de silenci en honor de les víctimes d'ahir. Tal com els comentava anteriorment, farem servir un servei de traducció simultània. El canal 1 serà per l'anglès i el canal 2 serà pel català. A mi m'agradaria començar presentant-me. Jo sóc l'Albert Royo, secretari general del Consell de la Diplomàcia Pública de Catalunya. És una associació pública i privada composada per 40 institucions de Catalunya, el govern de Catalunya, així com l'Ajuntament de Barcelona, les cambres de comerç, les associacions de treballadors i també diferents organismes de Barcelona. Treballem conjuntament per tal de traçar ponts entre la societat civil catalana i les institucions de la resta d'Europa i del món, evidentment. En aquest sentit, treballem en l'àmbit de la diplomàcia pública, generant consciència sobre els interessos compartits amb altres països i societats. En aquest marc, també treballem en matèria de memòria. Contribuïm a construir i divulgar una memòria comú europea que ens ajudi a ajuntar els països i superar els malentesos internacionals i conflictes per tal de facilitar una millor governança arreu d'Europa i del món. En aquest sentit, hem de destacar que el que passa o el que va passar a Espanya ara fa 80 anys, la Guerra Civil Espanyola, no va ser un conflicte aïllat. Va ser el preludi de la Segona Guerra Mundial, on tots dos bàndols van tastar les seves capacitats militars abans de llançar-se a una batalla continental. No únicament la Itàlia fascista i l'Alemanya nazi van ajudar a Franco, bombardejant Catalunya en diverses ocasions, sinó que, a més, molts republicans catalans i espanyols van haver de fugir d'Espanya per acabar a camps de concentració a França i en camps de concentració nazis a Alemanya i d'altres països, com per exemple Mauthausen, on aproximadament 2.000 catalans van resultar assassinats. Uns 500.000 republicans es van exiliar l'any 1939. Pràcticament la meitat d'ells eren catalans i molts d'ells es van sumar a la resistència a França i van participar en l'alliberació de París. Alguns també es van unir a les forces i van
anar cap a Alemanya. Mentrestant, a Espanya i a Catalunya, la ciutadania va haver de ser víctima del règim fascista que va assassinar i encarcelar a milers de persones, mentre la població patia en silenci. Alguns d'ells van seguir lluitant des de dins de la presó. La població silenciada, la població a la presó i aquells que lluitaven en contra del feixisme a Espanya i a la resta del món volien que els aliats alliberessin Espanya després d'haver acabat amb el feixisme a la resta del continent. No obstant això, els aliats es van aturar a la línia dels Pirineus i Espanya va viure sota l'ombra durant més de 40 anys, sota l'ombra de la dictadura franquista. De fet, Franco mai no va ser superat, va morir com a dictador, i això explica moltes coses de l'Espanya d'avui en dia. Les lleis, la falta de reconeixement d'aquells que han defensat la llibertat i la democràcia en la dècada dels 30, la incapacitat per recuperar els cossos de mils i milers de republicans llançats a les cunetes d'Espanya, la baixa qualitat democràtica de l'Estat espanyol, on polítics electes poden ser perseguits per les seves idees polítiques, que és exactament el que està passant avui en dia a Catalunya, i pel fet que l'Estat té una mena d'al·lèrgia a la seva pròpia diversitat nacional i lingüística. Dit això, considerem que totes aquestes memòries són i han de ser part de l'herència comuna europea, perquè és que si no, no ens entendrem els uns als altres, i aquest somni europeu de viure en pau i diversitat mai no es farà realitat. M'agradaria acabar donant les gràcies a l'Observatori Europeu de les Memòries, a en Jordi, pel seu suport en l'organització d'aquest acte, i també a l'Imperial War Museum per haver-nos acollit tan amablement aquí. Moltíssimes gràcies. Jordi, tens la paraula. Well, I'm going to begin. Molt bé, en primer lloc m'agradaria donar-los la benvinguda. Molt tristes les notícies que ens arriben des de Manchester. Realment hem de seguir malgrat aquests fets. Moltíssimes gràcies al Diplocat per haver organitzat un acte internacional. Un acte internacional que ens permetrà intercanviar punts de vista sobre la nostra història recent i no tan recent. Té vostè tota la raó. Fa ja 80 anys de la Guerra Civil Espanyola. Per tant, no és una història tan recent. L'Observatori Europeu de les Memòries, estem centrats a la Universitat de Barcelona. Som una xarxa d'estudi de la memòria, de la història. A més, també som una xarxa multidisciplinar amb més de 44 socis i treballem en més de 22 països de tot el món. Treballem, doncs, en l'àmbit de la memòria transnacional, les escales multidisciplinars. És per això que m'agradaria donar la benvinguda aquí als socis de la nostra xarxa, amb qui col·laborem molt activament i que molt amablement han acudit a aquesta conferència, com per exemple Lucy Neus, que ens ajuda aquí en l'Imperial War Museum en l'organització d'aquest acte de la Universitat de Brighton, el nostre CER de la ciutat de Manchester, la Universitat de Liverpool, Matthias Neuswagen, Dresden, Ajuntament de Granollers, Josep Mayoral, que també està aquí, i l'alcalde de... o que és vicepresident, perdó, l'alcalde de Granollers de Mayors for Peace, Alcaldes per la Pau. El tema que ens ocupa aquí són els bombardejos en contra de la població civil, i evidentment m'agradaria donar la benvinguda també als diputats del govern del Parlament de Catalunya i també als ponents, evidentment, perquè vostès són aquí per inspirar-nos, per llançar llum en aquest tema i anar canviant, intercanviant punts de vista i comparar, doncs, els aconteixements que van tenir lloc entre Londres i Barcelona. També escoltarem a diversos historiadors. Ells ens parlaran del fet o del que va dir Churchill, no? I per acabar, també m'agradaria donar les gràcies al representant de Torino, del Memorial Diffuso. Ara parlaré en català. Un parell de frases abans de donar la paraula al senyor Sir Anthony Beaver. El juliol, I'm going to change in Catalan now, el juliol del 36, de 1936, bona part de l'exèrcit espanyol es sollevà en contra del govern legítim de la República. A finals d'aquell mateix mes, el general Francisco Franco,
que aviat esdevindria el líder indiscutible de la rebel·lió, ja comptava amb el suport del feixisme europeu, representat per la Itàlia de Mussolini i l'Alemanya de Hitler. L'ajuda internacional que rebé, agreujada per l'abandonament de la República a la seva sort per part de les democràcies occidentals, els comitès de no intervenció, esdevingué determinant per assolir la victòria en un conflicte violent que serviria com a camp de proves, com s'ha dit, per l'aviació italiana i alemanya, també l'aviació franquista, i també alguns franquistes involucrats en la definició dels objectius que havien de ser bombardejats. La Guerra Civil va marcar un punt d'inflexió en la guerra aèria. Sí que és veritat que l'ús de l'aviació en conflictes bèl·lics es remuntava potser a principis del segle XX, amb bombardejos italians, per exemple a Líbia, el 1911, i durant la Primera Guerra Mundial. Però mai s'havia utilitzat abans com un arma d'atac sistemàtic contra la població civil, pràctica que es generalitzaria al llarg de la Segona Guerra Mundial. Ja sabeu que els que van atacar Barcelona, Guernica i altres tantes poblacions i ciutats també atacarien després aquesta ciutat, Londres i altres ciutats angleses, i tampoc oblidem els bombardejos de rereguarda que també van patir altres ciutats on la població civil va viure aquesta guerra total. Aquesta guerra total culminaria amb el llançament de la bomba atòmica com a una icona. Avui ens han regalat un llibre també sobre Hiroshima i Nagasaki per part de l'aviació nord-americana sobre les ciutats japoneses que hem citat, el 6 i el 9 d'agost de 1945. Des d'aleshores fins avui en dia, els atacs aèris s'han incrementat en els conflictes armats més transcendents des de Vietnam fins a Síria, passant per la Primera Guerra del Golf, els bombardejos de Sarajevo, Sèrbia, Iraq, Palestina i un llarg i cruel, etc. Sembla que, malgrat siguem historiadors, desenvolupem polítiques de memòria, les societats no aprenem del passat. Ho intentem, publiquem llibres interessants, recerques de primer ordre, desenvolupem polítiques de memòria a l'escala cultural, social, participativa, però veiem que no acabem d'aprendre del nostre passat. I vull acabar només amb dues cites. Una cita de la Ramona Via, una nena que va viure els bombardejos a Barcelona, i també una cita primer, potser, d'aquests aviadors anònims, que no eren anònims, però que per la població civil, els nens i les nenes, els homes i les dones que vivien a les ciutats, sí que representaven anònims. No? D'alguna manera, el general italià Francesco Piccolo, que comandant dels esquadrons que bombardejà la ciutat de Barcelona, ho tenia molt clar i ho descrivia d'aquesta manera, i cito: s'ha de crear una sensació de terror immediat entre la població enemiga, destruint contínuament la ciutat, els centres urbans, totes les fonts de vida, i sotmetre'ls a un malson del que no puguin despertar i que els obligarà a rendir-se. Aquest era l'objectiu que resumeix molt bé aquest aviador italià. I per l'altra banda, doncs, la quotidianitat, sobretot a Barcelona, que era un territori de rereguarda, que no va ser ocupat fins al gener del 1939, doncs la vida seguia, hi havia òbviament milers de refugiats, més de 20.000 refugiats, i moltes escoles i colònies infantils, entre altres. I aquesta noia, Ramona Via, anaven a veure els terrats, el que en deien ells insectes volàtils i voladors, no?, que atacaven la ciutat. I senzillament, acabo amb aquesta cita: els terrats, la humitat de les nits de ciutat s'arrapa la pell. Els nois animen amb crits exaltats els antiaeris, perquè òbviament hi va haver resistència. Els animen a bramar amb fúria, a tocar d'alguns d'aquells insectes volàtils. Moltes gràcies i bona jornada.